marques. Bueno, l'objectiu principal, al final, la garra de, guerra, de carrera la tenim i jo crec que on el punt una mica dèbil que tenim és la classificació. Intentaré millorar aquest punt i jo crec que si moltes carreres d'aquest any haguéssim pogut sortir una mica més avant, les carreres, algunes carreres haguessin canviat. Així que no, res, jo crec que serà tot una mica mantindre la calma, el campionat és molt llarg, sumar punts, sortir davant els dissabtes i el diumenge pues, intentar acabar de rematar un bon fin de setmana. Bueno, realment no me fico això com a objectiu, ojalà, perquè no, jo ho firmaria i perquè no ja guanyar el campionat, però bueno, al final és el segon any, hem de tindre els peus en terra i carrera a carrera anar millorant.